El llibre es titula Retrats mataronins, 15 vides, 15 oficis, i el meu objectiu era parlar d'alguns oficis que es fan a la nostra ciutat, però que al pas del temps ha canviat. El que passa és que, a més, s'hi barreja, és a dir, agafant fredament l'ofici és quasi impossible, i per tant tens la barreja de la vida de la persona i de l'ofici, de la mateixa persona. Obro el llibre amb la vida i la mort, i per tant surt una llevadora i surt els de Can Junqueras, a Can Cabrer, no? Els enterra mort, encara que no enterrin ells, no? Però llavors és ben curiós perquè la llevadora m'explica què era parir a casa, per tant, quina relació es mantenia amb la partera en aquell moment, i que representa ara l'anonimat de que vas a la clínica o a l'hospital i trobes l'equip de gent que, bueno, no trobes aquell metge o aquella llevadora en aquest cas, sinó que trobes qui sigui. Però jo diria que la tecnologia ha fet que molts d'ells canviessin per temes de seguretat, per temes d'aplicació del mateix, no? Però a mi m'agrada, i així ho deia, fer una lectura del llibre que, a més de disfrutar amb la vida, i a més són personatges de gent de Mataró que tots els coneixem, és divertit perquè jo crec que, a més, si et distancies una mica de la vida i de l'ofici, et permet veure l'evolució de la ciutat. Es pot visualitzar el canvi de l'urbanisme, és a dir, sobretot això que t'explicava, no? De que el teixit de les ciutats eren com petits bolets, que a més la sort després és que es van anar fent trama, per tant ha sortit la gran ciutat. Jo crec que també és interessant veure el que et deia abans, la transformació econòmica, és a dir, el pas per la nostra ciutat, no? De la ciutat industrial, la ciutat del tèxtil, la ciutat de serveis que som ara, i és curiós perquè la majoria dels oficis que surten retratats són oficis, diguem-ne, com manuals, és a dir, que no estan industrialitzats, no? Per tant, que formen part d'aquest tu a tu. Llavors dius, bueno, què passava amb aquests quan la ciutat era la ciutat agrícola, la ciutat industrial, no? La ciutat tecnològica que som ara, no? Jo crec que també denota les relacions socials entre la gent, no? La idea d'aquests distanciaments, de la gent de dalt i la gent de baix, no? I el gruix que ens permet veure, o que pot analitzar a partir dels anys 60, de que el gruix social de la classe mitja és un paper important dintre aquesta xarxa de ciutadans. Ara estic en aquesta fase de la vida que els horaris no compten, per tant els horaris ens els muntem nosaltres. Després de la meva intensa i activa vida, que l'he disfrutat moltíssim, jo crec que ara ha començat un període diferent, no? Això que en diem la jubilació, i que jo necessitava programar-la i activar-la. I és un fet que sempre he mantingut, no? L'escriure, les llibretetes, aquests records, així. I vaig dir, ara en tens el moment de fer-ho, no? I la plaça xica em va enganxar a partir de que havia viscut, la relació. Estic començant a fer ja una altra cosa, però vaig dir entremig, i aquesta gent de Mataró que ens saludem? I vaig dir, vinga, ara el que has de fer és un break, i per tant el que has de fer és agafar aquests oficis, que segur que a més veurem ciutat i veurem aquestes relacions socials. Per tant, no és res més que agafar una cosa d'aquelles que tens al cap i dius, ara tens el moment i ara tens el moment.